Consideres que parlar d'economia personal és un tabú social? És a dir, que es tracta en secret, que la gent amaga dir quants diners ten? Sí. I per què? Bona pregunta. Suposo que és donar informació d'un mateix. És com arribar a despullar-se una miqueta, a sentit figurat i metafòric. Però és com desvelar intimitats d'un o d'una. Llavors això entenc que faci com cosa. Opino que no hauria de fer-ho. Sí, la gent no ho diu. T'ho diu, a mi personalment no em fa res. Però sí que hi ha com una mica de... que no pots preguntar què cobres o quan has guanyat i què has perdut, que és com un tabú. Sí que al llarg del temps ha interessat molt ostentar que tens diners, però potser actualment la gent que té diners o que no en té és igual prefereix no mostrar-ho. No et sabria dir potser exactament per què, però sí que penso que és una cosa imposada per unes normes socials, no és una cosa... La gent no va... Per exemple, és com el del vot. El vot és secret, doncs potser els diners que tinc al banc també són secrets. Jo diria que no, però suposo que importa molt l'ambient on et mous, no? Jo, com que sovint escolto podcasts de Valio i prediquen el nudisme financer i tot això, doncs m'envolto de gent que normalment sí que potser no acura en les xifres exactes, però sí que parla de, doncs jo què sé, de número de xifres o uns percentatges. Llavors jo diria que sí, però per mi no és molt acusat aquest tabú. Sí, 100%, 100%. La gent sempre hi ha hagut aquesta reticència, no? A parlar sobre el sou, sobre les teves inversions. Probablement els més joves ja no ho tenim, però sí que si te'n vas unes 2 o 3 generacions endarrere està molt present aquest tabú. Per què? Jo crec que és perquè sempre hem sigut molt susceptibles al que els altres diran de nosaltres i a les reaccions que genera el fet de dir que guanyes X o X més 10.000 o X més 20.000 o el que estàs guanyant en inversions o el que estàs perdent, fins i tot, Vull dir, moltes vegades és molt fàcil dir quan estàs guanyant, no tant quan estàs perdent, i llavors acabes per no dir res. És un tabú, però no entenc el per què. Sí, Per què? perquè incomoda. I la següent pregunta és per què incomoda? Doncs perquè els diners són una expressió de la classe social. I les classes socials és un tema que és encara més tabú perquè ja no és només econòmic, sinó també accés sociocultural, etc. És que clar, si vas a la visió general sí, depèn de l'entorn en què et moguis. Suposo que en general sí. Sí que ho considero, sí, tant, home. La gent jo penso que a vegades és molt egoista, jo crec, i veure que a algú li va millor que poder el que et va a tu, hi ha gent molt cabrona i et pot anar a fer mal, saps? Jo penso que és per això també, i la gent és molt reservada en aquest sentit perquè segurament tothom ha tingut alguna mala experiència en tema de diners i vulguis o no, jo què sé, mala experiència vull dir que te'n vas a sopar i te'n claven el doble, saps? Amb gent que hi confies, doncs per tant, amb un desconegut no li diràs quants diners tens al compte. Sí, es tracta molt més en privat, més en grups. Vull dir, quan estàs més amb amics, que dius, bueno, he cobrat aquest sou, o em queden aquests diners, no et puc fer aquest traspàs, o tonteries com... Recentment vaig anar a comprar tiquets per un concert, doncs va pagar una persona que tenia més i tothom li enviava a aquella persona. Ja s'ha acabat el vídeo, però ara ve la part més important i és que tu em donis la teva opinió a la pregunta que he fet. Deixa'm un comentari. De fet, també, si vols que et faci una entrevista amb tu i que vinguis a xerrar aquí amb mi d'alguna temàtica relacionada amb l'economia, fes-m'ho saber. I important, que me n'he oblidat. Recorda subscriure't, donar-hi like i comentar sobretot la teva resposta. Bastant important, si no me n'oblido. Ens veiem al proper.